Categories. Mostra tant les categories per defecte com les personalitzades. Entra a línia oberta i accedeix a Recibox des del menú lateral. A l'opció Categories del menú lateral trobaràs tots els rebuts categoritzats per Recibox, com si els haguessis classificat en un arxivador, però online del tot, sense papers, sense cap risc de perdre'ls i que podràs tornar a organitzar de la manera que vulguis en qualsevol moment. Si cliques Categories, veuràs un detall gràfic sobre com es distribueix el pes de l'import de cada categoria en el total dels rebuts. A l'exemple pots veure com la categoria Subministraments és la que pesa més, és a dir, els rebuts de subministraments són els que sumen un import més elevat respecte dels de la resta de categories. Per poder veure el detall d'una categoria, només cal que la cliquis des del menú de la dreta. Si agafes com a referència la categoria Comunicació, veuràs que hi ha rebuts d'emissors que estan relacionats entre si, telefonia, internet, etc. Dins de cada categoria, a més, podràs fer tota una sèrie d'accions, com ara canviar-ne els criteris de classificació, canviar-ne el nom o fins i tot crear una categoria nova. Podràs editar les regles d'una categoria si en canvies els criteris i la vigència. A més, en podràs afegir d'altres si desplegues cada menú nou. Recibox. La manera més fàcil de controlar i gestionar tots els rebuts i les domiciliacions.